Doncs bueno, hola, Osquitimers, què dieu? Diumenge... Ah, no, avui ja som dilluns, tu. Dilluns no sé quin dia de desembre, 7 o 8. Bueno, dia de la Puríssima. I tinc els canvis mal atxurats de portar la bicicleta mal posada dins del cotxe. Quines ganes de tenir l'Oskifurgo de nou. Que amb el cotxe, amb el Defender del Dani vaig bé, però no és l'Oskifurgo. I a més, doncs, clar, no és tan còmode el posar i treure la bicicleta de dintre, però bueno, és el que hi ha. Adéu, bon dia. Això de gent de saludar els hi costa, Però bueno, família, us aniré explicant, que tinc cosetes que explicar-vos. L'escola hostaleria Cambrils, i mireu quin dia més preciós. I avui de curt, de calça curta. Què me'n dieu, Això t'ho diuen, i que el 8 de desembre aniràs amb pantaló curt, amb color curt, i vinga, ja. Endavant vídeo. Caram, no sé què estan fent aquí, però algo se cuece, I bé, I no una broma, sinó bastant de tema. Això està just a la riera Riu de Canyes, sortint de Cambrils, direcció a Miami. Bueno, què serà? Què serà? Un càmping? Pànquing? Mira, està una entrada des de la carretera. Algú serà, però el que no serà és que arreglaran la via verda. El que hauria de ser una via verda ben feta, ben cuidada i apta per pedalar. La deixem aquí, a que es faci malbé i no s'aprofiti el seu potencial com a recurs turístic. Perquè mira que donaria de sí, Famílies, que ho veig, famílies anant des de Tarragona fins a Tortosa amb bicicleta, tio. Que te les podia fer, que ja hi ha massa pedres. Quina pena, tu, quina pena! Però bueno, això no és el tema del vídeo d'avui, Que alguns mireu al principi i dieu, poh, que pesau. Passo pantalla, doncs no. El tema d'avui és nova temporada d'Oskitim. Oskitim 2026. Què faré? Quins plans tinc? Anava a dir, no tinc ni idea. No. Ja hi ha coses en ment, projectes i sobretot hi ha confirmacions de curses que faré. Primera, ja així, de saque, que ja és la pitjor de la temporada, la més de competi, Santa Vall, 20 i 21 de febrer, a Girona, Sant Jeroni, amb tota la patrulla pro de Class Marc Graveler Series, però aquest any segurament estarem a pràcticament totes les proves de Vall de Traca. Sí, Vall de Traca. Aquest any en Gerard i família s'han inventat o han donat un ton més de clau a tot plegat i hi haurà unes proves que són Vall de Traca, que primer de tot donen que la validesa i la confirmació de que són proves d'alt standing, d'alt compromís i d'alta saber fer organitzatiu, i per altra, bon dia. I per altra banda, són proves que ens donaran accés més fàcil i no em sortirà el concepte, donaran una mica més d'avantatge per poder accedir a les proves com de traca, que ja sabeu que és molt difícil, moltes inscripcions, molta gent vol ser-hi, però és la festa major del gravel. Qui vulgui saber el que és Hollywood, com l'Ironman de Hawaii, ha de venir a de traca. Realment s'ho val pels circuits, per l'organització i per l'ambient que s'hi viu. Aquells dies Girona es converteix en la capital del món mundial del gravel i s'ha de ser. Però bueno, a part d'això, el que us deia, diverses proves, segurament farem aquesta de Gravel Desert, aquí als Monegros, bueno, evidentment de traca, ranxo, i ves que no faci el debut internacional, me'n vagi por ahí. Cuidado, això està una mica mulladet, tu. No em vull mullar. Doncs això que us deia, farem, on anirem a por ahí. M'agradaria anar a fer alguna prova d'aquestes de traca fora de les nostres fronteres, però bueno, tot s'hi andarà. Ja veurem com està el tema pressupost, que això és el més important, el que més
em fa poder decidir o no, i res. I ara, en el proper tall, us diré una coseta. Ai, quina coseta, loco! Quina il·lusió, quines ganes. Us he dit que no era broma. Començava temporada. Coll de Balaguer. Companys, bon dia. Vinga. Oh. I ara em toca pujar fins allà dalt, també. Aquí dalt. Quan vaig al mirador de la platja del Torn. Això tornava a estar de color vermell, El Wahoo tornava a estar en vermell. Coll de Balaguer. Primer coll de la temporada. Hasta me'ls apuntaré, me sembla. Faré una llista i m'apuntaré tots els colls que farem guany. Aviam. Si hi ha sorpreses o no hi ha sorpreses. Au! Va, tiro cap allí, que està l'entrada per pujar cap dalt. Caram, quina autocaravana més xula. Això tenia pinta d'ambulància, Va. Uf, avui carretera, Fondo, gran fondo, al bolo. Com s'ha fet? Per favor. 9,4%. He marcat un 10,2. Buah, sort que és curt. 9,5. Va, que ja s'acaba el patí. Verge. Sí. Puja molt. Coll d'oc. A cala d'oques. Vinga, va. Aquí 10 minuts. Mis cositas, un aturé. Funciona, el radar aquest aquí, a darrere, tot el rato m'avisa, m'ha dit tirit. A rato es fa estar, no pesar perquè el timbre el tinc fluix, però t'avisa de tot. Cotxe que ve, cosa que t'avisa. Llavors a més va marcant la distància, no? Primer verd, taronja a mesura que se't va apropant, vermell i torna verd. I mireu que allò més ben parit, tio. La platja del Torn. Platja naturista, de despullats, que n'hi diríem. Ai, costa pujar fins aquí dalt. Ja ho heu vist, tio. Màxim és el 10,2%. I tot el golf i el cap de Salou. Flipes, Es veu tan bé des d'aquí avui. Fa un dia esplèndid, que quasi que podríem veure... Mallorca, si sapigués cap on cau, exactament. Hòstia, allà baix veig un barco, tio. Molt allà baix. Tio. És que m'impressiona, em fascina la natura i aquestes coses, que he estat a punt d'anar a fer pàdel surf, perquè el mar estava superpla, però al final dic, hem de començar a sortir en bici, perquè ja us he dit, començo temporada, sí o sí, la bicicleta, i ja no va la bala, i em tocarà fer entrenillos entre setmana, ni que sigui una mica de rodillo, perquè si no, no arribarem a tot arreu. I ja ho sabeu que a Santa Vall s'ha d'anar per feina, s'ha de pedalar ràpid, perquè a menys de 18 per hora et quedes al carrer i no arribes. Per tant, és objectiu number 1. I el que us deia, mireu aquí, Level Bikes. Ui, que m'estic tapant jo mateix, Level Bikes. Doncs sí, amb en Ruben estem preparant una sorpresa, que no us puc fer spoiler perquè no ha passat, però tenim cosetes preparades i pensades que molaran molt. Falta que acabi de quadrar tot i puguem fer-ho com nosaltres volem, però ja us assegurem que farem cosetes. I si el 21 del 12 fem Social Ride, apunteu-se. Després em digueu que haguessis pogut avisar 21 del 12, aquest cap de setmana no, el següent, des de Cambrils farem sortideta, Social Bike, per rodar per la zona aquesta. Entre avui i demà prepararé el track, perquè el tingueu disponible, se'l pugueu veure. I també la inscripció. I que us esperem a tots. Així és una bona colleta. I passem un dematí fantàstic i esplèndid. Però després de les vacances de Nadal, ja us asseguro, ja us ho dic ara, que hi haurà Social Ride a Montblanc. Sortida i arribada a Level Bikes. A part d'altres coses. Vaig a disfrutar del paisatge i d'aquí no res torno cap a casa. Avui carretera, fer Z2. Vamos. Com mola aquest caminet i ojalà algun dia tingui una autocaravana i pugui anar a acampar en un càmping
com aquest, a tocar del mar, és que ho trobo espectacular i guapíssim. I aquest caminat m'encanta. És super xulo. L'Ostarito, aquí se li ha unes bones tangades, Aquests senyors els he vist abans. Abans els he vist quan venia cap aquí. Em sembla que eren ells, Però bueno, mar, bicicleta i esport. Què més vols demanar? Impossible, res més. Un dels meus llocs preferits. Aquest temps que no venia per aquí, L'Hospitalet de l'Infant. Molts de dies que no venia per aquí. M'agrada molt venir aquí, ja ho sabeu. Lloc vitamina. Ostres. Us ho he dit més d'un cop, Ja us ho he dit més d'un cop. L'Hospitalet de l'Infant, bon lloc per viure, tio. És que tenen de tot. Tenen tots els serveis i més. Allí he vist una pista de calistènia. Tenen un skatepark aquí dalt que flipes. Passeig marítim guapo, pista d'atletisme, piscina coberta, totes les facilitats del món, auditori. No, que van sobradíssims. També tenen la central de Vandellòs. Ai, Vandellòs, sí. Vandellòs 2 aquí al costat, Però, i fa ell de res. Ja em direu que no està xulo, Mar. Mira que m'agrada la muntanya, però cada dia estic més enamorat del mar, També us ho he de dir. Cago en l'hòsped. Anàvem a la mar de bé aquí de mitja, avui, i m'estic encantant de xerrar i de bla, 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 i m'està baixant la mitja estrepitosament. Ja fa dies això que us deia, ja fa dies que aquesta càmera està demanant renovació, sisplau. Senyor GoPro, què? Una col·labo, no? O alguna coseta? Ostres, l'altre dia en què vaig parlar jo, que portava temes de GoPro. Ostres, tu, quina memòria que tinc. Codi de memòria de peix, sembla d'ori, tio. Cada dia anem a pitjor, tio. Retenció horrorosa. Memòria al palco. Ai, què serà de mi? Què serà de mi? Sort que ja no estudio, i el que estudio ho estudio per mi i per aprendre. Que si ho desaprenc no passa res. No he de fer cap examen oficial. Mare meva! Però, hòstia, estaria bé, fer el C2, tio. M'agradaria. Un bon català. Correcte. Sí. M'encanta aquell lloc, tio. És que és guapíssim. Què t'ha passat, per aquí? Us hem passat de l'Hospitalet a Miami. Ja veieu. En un ras, just per la passatera aquella d'un costat a l'altre. Ui, quina gana que tinc avui, I am hungry. Avui toca restos. Entre macarrons i la fideuà que vaig fer ahir. Vaig fer una fideuà, nens, però de locos. Però flipes, la fideuà que vaig fer. Deixo aquí un parell de fotos o vídeos, no sé què tinc. Flipareu. Bona? I el Ramon es va currar la lloli. El lloli de morter. Increïble. Si ara abans d'empalmar altre cop amb la carretera, estava parlant, he fet un parell d'àudios i de més, mola molt poder-ho fer sense necessitat de portar auriculars ni res, tu. Amb el casc, amb el Sena C1, impressionante, tu. Va de lujo, se sent superbé. A més, els àudios se senten de primera. Pensava, dic, calla, al portar la gorra, que clar, porta el micròfon integrat aquí al davant, si s'ho podeu veure, aquí està el micròfon. Doncs no, se sent de conya. Va, què, us fa una revisió? Sí, faré una review del material que tinc de Sena, del Bicom, que és l'auricular, i del casco. No sé si fer per separat o tot junt. Té la tienda guapo, però és el següent pas en comunicació a nivell de bici, perquè els auriculars per transmissor hòstia molt bé, però al final són una mica intromissius i no estan legalitzats, no són legals. Per tant, res millor que això. Ja veieu que les meves orelles estan totalment lliures i va de conya. Pam! Sempre dic que no soc de competi, però em pico hasta amb la meva sombra. M'ha adelantat un senyor en bicicleta de carretera amb una quota
old school, de quan diu que tira l'ons. El tio va passar ràpid, però aquí Busquitín, feina de formiga, tic-tac, tic-tac, l'he enganxat, l'he enganxat i anat... Res, poquet, perquè llavors jo em desviava, però ja li he donat un rato. Saps, ja de fet allí ha hagut de parretar, mirava així com mirant enrere, com qui no vol. Soc un ànsies, però ha estat bé així. M'he marcat una sèrie guapa, més de 160 pulsacions, a 30 km per hora, que no està mal, per un iaio com jo. Ai, però és això, si acostumem a que les cames girin ràpid, giraran ràpid. El que m'estic donant compte aquests dies, que intento que girin ràpid. Si vas a pas de cafetera, se te posa aquest pas aquí a nivell neuromuscular, nano, i no hi ha qui tiri. Vas cafetera tot el dia. Però bueno, res, avui l'intenció és acabar fent 40 quilometrets, portem 37, ara enganxaré el passeig marítim. Ara aquest tros m'ho prenc de calma, porto això, vaig mitja de 21 i mig, pas malament, per lo que sóc jo i el que em costa, i res, no aniré ni a veure al final de la platja allà baix, la ria del riu de Canyes, vaig directament a agafar aquí el baixat, això és gravel, nois, ai, espera, que si no us surt el vídeo supermogut. Ai, bueno, estic content perquè la canalla, el Dídac, la Liova i l'Òria estan por ahí pagant. Sap greu que la Liova no pugui portar la Jàcar, però amb la bicicleta de passeig que tenim, de la Cunyi, que la Montse més contenta que un gínjol. Però bueno, va, ja estic a Cambrils, aquí, baixarem pel caminet, gravelero, i res, poc més i cap a casa a dinar. Primer dia una mica d'en sèrio de la temporada 2026, quasi acabat. Ara ja toca el tram de recovery, moure les cames, moure la gambi, cadència i el pal. Demà s'ha d'entrenar, però ara aquests dies tinc juntes d'avaluació, posar notes, farem el que podrem. Direu el que voldreu, em direu pesat, però si veieu això, us heu de quedar amb el què? Brutal. Energy, tio, sol, mar i de port, energia brutal. Necessiteu una mica d'energy, Busquitín us fot aquí un coaching ràpid, Bikepacking School, of course. De fet, aquest cap de setmana que ve tenim una clienta molt especial en Bikepacking School, que la portarem a fer ruta i a ensenyar-li truquillos guapos per quan ella es decideixi a sortir, a passejar i a fer aventures bikepacking sola. Tu també vols? Vols fer un regal de Nadal super especial? Pues ja ho tens, Bikepacking School, contacta'm, digue'm què vols, et preparo pressupost i endavant. Que això sí que és una experiència de vida que no es paga amb calés. Tac. Doncs bueno, ara sí que sí, anem posant punt i final a aquest vídeo. Dia curiós, just quan passava per Miami platja, he avançat un cotxe que anava molt a poc, per allí. Bé, legalment. Diu, endavant, endavant, Òscar, jo... M'he quedat guata, i allò tot ben flipat, que em fa gràcia, que em reconegueu i que em digueu, em doneu l'alto. Em sap greu moltes vegades de no poder posar nom i cara a tothom, que se'm fa una mica complicat. A part de que la meva, ja us ho he dit, la meva memòria, la meva retenció cada dia és més horrorosa, però bueno, content de que em saludeu. Ara també m'he trobat el compi de la pizzeria que tant ens agrada aquí, Stromboli, d'aquí a Cambrils, bueno, li diuen d'una altra manera, que fa unes pizzas de locos. Ja us veieu si no el meu perfil a Google, amb les ressenyes que he fet i tal. I res, gràcies per ser-hi, seguim sense arribar als 2.000, s'acosta el cap d'any,
I com que no hem arribat als 2.000, no hi ha sorteig de la borsa Bikepacking. No, sí, serà, però aquesta setmana he anat de lío, aquesta setmana tinc juntes d'avaluació i prometo abans de cap d'any, passada aquesta setmana, fer el sorteig, pues que he d'apuntar-me tots els que vau contestar l'enquesta i el missatge i de més, i llavors faré el sorteig. Vale? Família, ho sento, us ho dec i res. Espero que hagueu arribat fins aquí al final. Si heu arribat fins al final, poseu aquí una senyal de que així heu fet i us desitjo el millor per aquesta setmana. Jo aquesta setmana he d'entrenar sí o sí, mínim 30 minuts al dia, rodillo, 4 exercicis de força, el que sigui. Però, com sempre, creant contingut en català de qualitat per tots vosaltres. 1, 2, 3, pam! Subscriu-te!